El GRAF és el grup de reforç d'actuacions forestals. Fou creat a la raó dels incendis del 1998 que van sortir, diguem, de la capacitat d'extinció dels bombers, i el cos de bombers de la Generalitat detecta la necessitat de dotar-se de personal especialitzat amb l'anàlisi d'incendi i amb la capacitat de treballar amb foc tècnic. Les tasques del GRAF principalment són anàlisi de l'incendi forestal, intentant entendre el seu comportament, i a partir d'entendre com es comporta podrem decidir com serem més efectius a l'extinció de l'incendi. A més, entendre l'incendi forestal farà que nosaltres treballem amb major seguretat, perquè les nostres maniobres seran previsibles i podrem decidir a on estarem treballant de forma més segura. Potser la major aportació ha estat el que coneixem com a caixa d'eines del cos de bombers, que bàsicament es tracta de tenir diversitat de maniobres i d'eines a l'hora de treballar amb un incendi forestal. La eina estrella i pràcticament única del cos de bombers de la Generalitat era la línia d'aigua d'alta pressió. A partir de la creació dels GRAF es reintrodueix, que no és que s'inventi res, sinó que es reintrodueixen les eines manuals i molt especialment el foc tècnic. El foc tècnic és una eina que el GRAF incorpora als bombers de la Generalitat i ens permet, mitjançant un coneixement fi del que farà l'incendi i un maneig del foc, utilitzar-lo en benefici nostre per lluitar contra l'incendi. Els GRAF hem jugat un paper força important a l'hora de fer de frontissa entre aquests diferents col·lectius que formen part de l'operatiu d'extinció, però que no són específicament bombers. La unitat tècnica del GRAF dona suport a l'estructura de comandament de bombers perquè els esforços siguin el més eficients possibles. Tant els esforços de prevenció d'incendis, que vagin allí on nosaltres necessitem tindre oportunitats, els esforços en el desplegament diari de recursos, que vagi el més ajustat possible al risc, els esforços en l'extinció, perquè vagin on i quan hi haurà una oportunitat, els esforços estratègics enfocats en que no col·lapsem com a estructura de bombers. Per fer això, bàsicament el que fem és gestionar coneixement, juntament en centres de recerca, conjuntament mirant incendis històrics o aprenent lliçons dels serveis que tenim, fent cremes prescrites, és a dir, encenent a propòsit i aprenent de com el foc se comporta. Els grans incendis forestals estan fora de capacitat d'extinció. El que intentem és predir què faran. Ara sempre tenim escenaris molt incerts, que tenim tempestes, canvis de vent, i això passa cada vegada més davant del canvi climàtic. Amb la qual ens haurem de dotar d'eines més potents i més tecnologia i al mateix temps fer la frontissa amb la societat en general per entendre els incendis com un element més de l'ecosistema en què vivim i no una cosa totalment forània amb conseqüències catastròfiques.